Aquest cap de setmana és Festa Major a Santpedor. Malalts per la Festa, la Festa Major de Santpedor. El pregó, el sopar a la plaça, les sardanes, els balls i els concerts de les orquestres, els concerts joves, els espectacles infantils, la matinal de cultura popular i els actes de les entitats són els actes més destacables de la Festa Major. Trobaràs tots els actes i tota la informació al web de l'Ajuntament, santpedor.cat. Us convidem un any més a gaudir de la festa. Aquest cap de setmana és Festa Major a Santpedor. Malalts per la Festa, la Festa Major de Santpedor. El pregó, el sopar a la plaça, les sardanes, els balls i els concerts de les orquestres, els concerts joves, els espectacles infantils, la matinal de cultura popular i els actes de les entitats són els actes més destacables de la Festa Major. Trobaràs tots els actes i tota la informació al web de l'Ajuntament, santpedor.cat. Us convidem un any més a gaudir de la festa.